OnTBC, el servei de préstec de bicicletes elèctriques d'Ontinyent, ha arribat als 37.000 serveis al seu primer any de funcionament. Des que es va posar en marxa aquest projecte pioner a Ontinyent, convertint-se aleshores en la primera ciutat de la Comunitat Valenciana en oferir un servei públic de bicicletes elèctriques, quasi 1.000 persones usuàries s'han sumat a la mobilitat sostenible. Si vos fixeu, estem parlant al final de que al llarg de cada dia aproximadament es fan 100 usos de les bicicletes elèctriques, més de 100 usos, 37.000 anualment. Si contem per bicicletes, estem parlant de més de 600 usos per bicicleta a l'any. Mostrem la nostra satisfacció, creiem que és un programa que ha funcionat millor encara del que esperàvem i bueno, així ho demostren les dades. Són els beneficis de poder tindre una aplicació que te facilita tota la informació necessària per a saber si realment aquest programa que s'ha posat en marxa està complint els seus objectius. Amb una mitjana superior als 100 usos diaris gràcies a les 57 bicicletes amb les que compta l'Ajuntament, els usuaris ja disposen de 16 punts d'aparcament habilitats arreu de tota la ciutat. L'utilitzo per anar a la feina i per a benejar-me pel poble. Bé, molt bé, és molt pràctic i ara en el temps que fa molt bé, molt còmode. El hecho de poder coger la bicicleta, ir a donde tienes que ir y olvidarte de ella, fantástico, una bona iniciativa. És una molt bona iniciativa perquè molta gent que abans no gastava bicicleta ara la gasta i diu, ostres, pues m'agrada i es anima i se'n compren una, fan un poquet d'esport, es manegen. Jo ho recomano 100%. De fet, a qui la deixa i la prova, diu, ostres, vaig a treure meu, però es falta un poc, no sé, tirar-se endavant. D'aquesta manera es cobreix tota la part urbana d'Ontinyent. L'última d'aquestes s'ha habilitat a l'entrada del camp de futbol El Clariano. A més, s'ha ampliat la capacitat de les estacions virtuals de l'Avinguda Vicent Gironès, el Poliesportiu, l'estació de Renfe i l'Hospital General. Fins al moment ho valorem molt positivament. Esperem que vagi inclús a millor, perquè conforme va la gent ja familiaritzant-se en el servei, li resulta més còmode el donar avís de si algo considera que no està en estat o tal i comuniquen enseguida a l'empresa i se ens facilita moltíssim la feina. Com sempre diem, les coses no ens cauen del cel. Al final, ja darrere d'un sistema com este hi ha moltíssima feina, tant del Departament del Medi Ambient com de la regidora, com de l'empresa concessionària. Una iniciativa que converteix a Ontinyent en referent per a altres localitats i consolida el seu camí cap a un model de ciutat sostenible.